sembla ja sabeu que dona molta importància a la pervivència de les empreses. Que hi hagi empreses és fonamental perquè hi hagi escoles i perquè hi hagi carreteres. Llavors, nosaltres el que volem és distingir a les persones que durant molts anys han tingut una trajectòria de servei al país, de servei als seus clients, oferint-los qualitat i reeixint, de manera que això és, en definitiva, el que ha fet ric en aquest país. Llavors, nosaltres distingim a partir dels 50 anys, els 50, els 75, els 100, o, en fi, no, empreses que són molt més, porten molts més anys, també. Estem basats en la cuina tradicional catalana, que és el que va començar el meu pare de ben jove quan va obrir el restaurant, i una miqueta és això, els plats tradicionals, carns a la brasa i una miqueta el que s'ha fet sempre amb les masies aquestes de pagès de la zona, tot això. Doncs això va ser la idea del meu pare juntament amb un seu amic de muntar un restaurant a prop de la carretera, perquè el meu pare va néixer aquí i era un lloc de pas de la gent que anava cap a la platja, d'amunt i avall de la Nacional aquesta 260 i que es van començar a dedicar a aquells anys que era en principi, que no hi havia gaires restaurants i tot això, a fer aquest tipus de carns a la brasa, gairebé tot el dia, a totes hores, i començàvem doncs a això. Sí, després la idea era que quan vam agafar la segona generació, jo i el Jaume, el meu germà, doncs es tractava de que abans vivia una família en un restaurant més petitonet, doncs havia de créixer alguna cosa per viure dues famílies. I la idea va estar, i com que hi havia afluència, hi havia demanda, doncs vam pensar que es havia de reformar, primer per actualitzar-lo, posar-lo al dia, i després per créixer una miqueta més, perquè fes un negoci una miqueta més gran per poder viure dues famílies. No, per nosaltres tenim la gran sort que portem molts anys, la gent ja més o menys són clients de tota la vida i ens han trobat. No ha sigut gaire... Al principi es va notar una mica el canvi de la cartera, però no ha sigut gaire problema. Bueno, jo ja sempre els deia que era una feina molt lligada i així, però tots dos ho van fer, però el seu pare estava molt content que ho haguessin fet. I així es va ser. Tots dos van seguir per el mateix. Que és complicat, és molt lligada aquesta feina, però bueno, hi ha el que hi ha. Hi ha el que van escollir ells, això ja els havia dit sempre, però bueno, ojalà hi pogués ser ell per veure-ho.